Companyes i companys, tots vosaltres, com a professionals de l'organització i l'equip directiu del territori, tenim un repte important, i és decidir com volem que sigui el nostre futur immediat. Volem actuar d'una manera efectiva i coherent en el desplegament dels nostres serveis. És per això que estem orientant el desenvolupament del pla estratègic del territori per un període de 5 anys. Per aquest pla estratègic ens basem en les línies aprovades a nivell de l'Institut Català de la Salut Corporatiu i amb el Pla de Salut de Catalunya. Com a equip directiu de la Gerència Metropolitana Sud, hem definit el que és la missió, la visió i els valors de l'organització. La nostra missió és proveir a la població de referència una atenció de salut excel·lent, integrada a l'àmbit social i comunitari, generadora de coneixement i potenciant la docència, la recerca i la innovació. La nostra visió és ser reconeguts com l'organització de referència i líder en el sistema públic de salut, a través de l'expertesa dels professionals, el treball en xarxa, la innovació, la millora contínua i la participació de la ciutadania. Els valors que ens guien són el compromís, la confiança, l'equitat, la professionalitat, la proximitat, el respecte, la responsabilitat, la transparència. Per orientar les accions que s'han de dur a terme, hem definit els objectius que despleguen les 10 línies estratègiques corporatives, que són les que descriuen com és i com haurà de ser la nostra organització. Les accions incorporades en aquest pla han d'estar plenament integrades en el dia a dia dels professionals i dels serveis. És per això que no seria possible el desplegament del pla sense les vostres idees i el vostre coneixement. Per nosaltres és molt important la participació en tota l'elaboració. A partir del dia 19 de setembre trobareu en la intranet el formulari per formalitzar la vostra col·laboració. Volem innovar, volem canviar i volem millorar, i ho farem entre tots. Moltíssimes gràcies per la vostra dedicació.